Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Estem a l'Esporte d'un cap de setmana que presentarà dos parts ben diferents. Demà dissabte serà una continuïtat de l'horatge d'avui, del d'ahir, amb vents de ponent, pas de núvols i temperatures prou altes, i diumenge tindrem un canvi en la situació meteorològica, el vent girarà a llevant, a gregal, aportarà més humitat, temperatures més baixes i fins i tot alguna precipitació de caràcter dèbil. No obstant, ja avancem que els mapes donen menys pluja de les que donaven ahir, apenes tindrem algun ruixat i fins i tot podria ser inapreciable en la meitat sud de la comunitat. En les últimes hores, pas de núvols, la perturbació arriba amb certa activitat pel ponent de la península, deixa el cel ennuvolat, cobert a tot el nord peninsular, amb precipitacions dèbils, i així este matí els núvols eren més compactes al nord de Castelló, on han caigut algunes gotetes, pluges inapreciables, i han tingut més sol a partir de migdia. Això ha fet que les temperatures pujaren com les d'ahir, o fins i tot un poc més, temperatures que han tocat els 25-26 graus a les comarques més centrals de València, en punts del sud de València i del nord d'Alacant. A la major part d'observatoris, temperatures d'entre els 20 i els 24 graus, i només en les zones de més al nord de Castelló, interior de Castelló i de València, les temperatures 1 o 2 graus per davall dels 20 graus. El cap de setmana, demà, començarem amb vents de mestral al nord. Ahir notarem ja com les temperatures van baixant ja des de primera hora del dia, i fins i tot no descartem que pugui caure algun ruixat al llarg de matí fins a migdia o primera hora de vesprada en les zones més interiors de Castelló. Al centre, cap al sud, en més sol, algunes pinzellades de núvols alts, ponent i temperatures sense canvis. Les temperatures també baixaran de vesprada, tot i que en valors suaus per damunt dels valors habituals d'aquesta època de l'any, tindrem pas de núvols i ja a poqueta nit el vent començarà a girar a gregal al centre de la comunitat valenciana, portant alguns núvols a les zones més costaneres. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà encara tocaran els 23-24 graus a les zones de litoral i centre de València, i atenció perquè al litoral d'Alacant el ponent podria ser més condidor i arribarà als 26 graus. Les temperatures començaran a baixar per les zones del nord de l'interior, ja quedant per davall dels 15 graus. Sembla que diumenge serà un dia més gris, més ennuvolat, amb temperatures més baixes. El mestral encara es farà acte de presència al nord de la comunitat, afavorint que el cel quede més lliure de núvols. En canvi, al centre i cap al sud, el vent de gregal, que deixarà la mar més alterada, deixaran també el cel més ennuvolat i algun ruixat de caràcter dèbil, sempre més probable en zones de litoral, i pluges en principi molt poc importants. I dilluns i dimarts no podem parlar de canvis importants, però sembla que la pròxima setmana serà una miqueta més entretinguda, més animada meteorològicament parlant, amb més núvols a la meitat sud de la comunitat valenciana i fins i tot possibilitat d'algun ruixat, tot i que seran de caràcter dèbil. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado Lorache.